trobem aquí a la botiga Vintage. Hi ha tot d'andròmines per tot arreu. Fa poc hem vist fins i tot hi havia un monarca. Hi ha tota mena d'andròmines. Fins i tot aquí ens podem mirar allà i tot. Veus? Està bé? I hi ha un trinxant, un clàssic trinxant. És molt maco aquest trinxant, per cert. Està molt ben conservat. Tota mena d'andròmines. I tots de Sants, si estic fent el vídeo. Tens alguna cosa per comentar, Adam? Un diari del 1975. Sí. Hola. Sí, n'hi ha de mobles, Sí, antics. I trinxants, aquest trinxant estava molt bé, Adam? El què, no? Aquell trinxant, amb aquests miralls, és un trinxant. Això és un trinxant, veus, aquests miralls? Aquest moble. Què, tens alguna cosa a comentar o què? Adéu. Sí. Nosaltres.